I tancant el Notícies 12 de la setmana, l'entrevista del divendres. Avui estem d'aniversari. I és que el dia 7 de febrer de 2003 va fer 20 anys que s'obrien al públic les portes de la Sala Trono, al carrer Misser Sitges. Va ser tot un esdeveniment cultural per la part alta. El primer espectacle que s'hi va poder veure aquell dia va ser Petits Suïcidis, una delicatessen extravagant del teatre d'objectes que ja marcava la línia de programació de la Sala Trono. El col·lectiu de teatre necessari Trono Villegas van engegar aquell projecte que amb els anys s'ha anat professionalitzant fins a convertir-se en l'epicentre del teatre contemporani de la província de Tarragona. En aquests 20 anys, per la Sala Trono hi han passat 509 espectacles, 23 produccions pròpies i més de 52.000 espectadors, un públic avui dia més que fidelitzat. Per celebrar els 20 anys de la Trono, l'equip de la sala ha organitzat durant tot l'any diferents activitats, més enllà, això sí, de la seva programació regular. A la festa s'hi suma el FIT, el Festival de Noves Dramatúrgies, que enguany en fa 10 d'anys. Ens acompanya avui Joan Negrier, director de la Sala Trono. Joan, moltes gràcies i felicitats. Gràcies, Núria. De veritat. Primer que tot, se'm fa una mica estrany tractar-te de vostè. Puc tractar pobre de tu que ho facis. Vinga, tractem de tu, per Joan, favor. Fa molt de temps, que parlem. Joan, parlàvem d'aquesta primera obra, no? Ara fa 20 anys. Tu què feies el 7 de febrer de fa 20 anys, del 2003, quan es va obrir la Trono? Doncs mira, jo et podria dir que el 7 de febrer del 2003 estava a l'escenari del Teatre Borràs de Barcelona fent El somni d'una nit d'estiu. Jo me'n vaig anar a Barcelona el 99-2000 per ser actor, per professionalitzar-me, perquè havíem fet amb el Trono Villegas un espectacle meravellós, Sopa de Ràdio, i me'n vaig anar a Barcelona i van obrir aquests inconscients, el 2003, una sala local d'assaig de Tarragona. Qui eren aquests inconscients? Parlant dels orígens, del nucli dur, del col·lectiu. Doncs aquests inconscients i descerebrats eren els membres del col·lectiu de Teatre Necessari Trono Villegas. És a dir, tota la gent de l'Oriol, el Fermí, la Carmeta, la Mònica, l'Agnès Busquets, la Tauler, moltíssima gent, no? Que van de cop i volta dir, per què no, aquest espai que tenim tan xulo, doncs, i amb material, no? Perquè anaven a comprar material quan feien les gires de les seves produccions, muntem una sala de teatre, i així va ser. La sala d'assaig la van convertir en una petita i meravellosa sala de teatre de petit format. Què va representar per la Tarragona d'aquella època, 2003? Home, fa i no fa, 20 anys són i no són, però què representava per la part alta que existís aquesta sala que va començar com a tímidament, no? Com una petita delicatessa, en dèiem abans, programant, què, dues obres al mes, només? Exacte. Jo crec que també inconscientment va suposar moltíssimes coses bones per la ciutat, no? De cop i volta, la part esquerra de la part alta estava una miqueta oblidada, hem de dir, no? Del carrer Major cap a la plaça del Pallol estava una miqueta marginada. Llavors, una sala de teatre allà va dinamitzar moltíssim aquella zona, cada vegada venia més gent, els carrers estaven plens de gent i hi havia moltíssima activitat teatral, llum, festa, no? I cultura, sobretot. Això per una banda. I per altra banda, com deies tu, vam obrir una sala fent dues funcions al mes, no? Dos dies al mes, fins que de cop i volta va anar creixent tant el públic que vam acabar fent cada cap de setmana tres funcions a la setmana i, per tant, doncs, i quan hi havia produccions pròpies, fins i tot en fèiem quatre, no? Vull dir que va acabar sent una sala amb moltíssima afluència de públic. Produccions pròpies com la que estàvem veient ara fa uns moments en pantalla, el Bilderberg Club, que és una de les més sonades, no? Com ha anat això de les produccions pròpies? Perquè en sumem ja 23 i crec que és com un salt, no? Que temporalment, progressivament, heu anat fent salts a la Sala Trono, heu anat creixent. Sí, de cop i volta, doncs, vam començar a fer una programació de petit format, una cosa molt petiteta, de cop la gent va anar creixent, va fer una programació estable, després, el 2008, va néixer la Sala Trono Productora, van començar a fer produccions pròpies, i en portem, com tu dius, 23, que hem fet per tot arreu. Hem anat fins i tot a Argentina, a Itàlia, a Madrid. Hem fet 1.200 funcions de les produccions pròpies, que es diu molt ràpid. Costa moltíssim que les companyies avui en dia tinguin gira i totes les produccions de la Sala Trono n'han tingut. Aquestes 23 que hem fet han tingut gira totes, absolutament totes, no? Crec que és el nostre objectiu a la Sala Trono, fer teatre pel públic. Mentre hi hagi públic, les produccions de la Sala Trono continuaran vives. Llavors, com et deia, hem fet 23 produccions, sempre amb partners, amb coproduccions, algunes sols, però algunes amb coproduccions en festivals importants com el Festival Grec de Barcelona o Temporada Alta de Girona, amb productores grans com Vitor o com Focus, amb sales alternatives com la Trono, com per exemple la Montaner o el Tantarantana, amb tot tipus de partners hem tirat endavant projectes de producció pròpia.
Clara, t'anava a fer referència a això, no? Els partners amb qui heu, amb qui esteu en contacte, la xarxa que feu, i altres sales, molt poquetes, però, de les vostres característiques a Catalunya, no? Sí, finalment, també un altre dels creixements de la Trona ha sigut que la Trona forma part de la Junta Directiva d'ADETCA, que és l'Associació de Teatres de Catalunya, i, per tant, en aquest cas, jo mateix me n'encarrego de la Comissió de Territori i hem aconseguit que hi hagi representació de sales privades a les quatre províncies de Catalunya. No? La Trona a Tarragona, a l'Aurora Igualada, la Planeta Girona i la Mercantil, recentment oberta a Balaguer. Això ha fet que ens uníssim per crear projectes. Aquesta unió de fa tres mesos ha fet que arrenquem el projecte Estrena de Territori, que donem suport a companyies emergents amb diners i curadories artístiques i fiscals i laborals per poder tirar endavant projectes de companyies que doncs, no saben com arrencar una producció, com fer comunicació, com formar-se a nivell fiscal i, per tant, donem suport a companyies perquè entrin dintre de la indústria. Parlàvem en la presentació de l'entrevista, no?, que la Trona s'ha convertit en l'epicentre del teatre contemporani a la província de Tarragona. Però coses com aquestes, no?, és la representació d'aquest tipus de teatre aquí, en aquesta xarxa d'altres teatres petits, però clar, de teatre ja se'n fa a Tarragona. Què té d'especial la Trona? Jo què sé què dir-te, és que nosaltres ho fem perquè ens apassiona el que fem, també perquè veiem que el públic de Tarragona ens segueix, si no tancaríem la paradeta ja fa molt temps, i cada vegada, com tu saps, el públic va creixent. La programació ha de tenir, no? És especial. Coses que es veuen a la Trona no es veuen enlloc més. Clar, intentem cuidar moltíssim l'espectador. Per nosaltres és bàsic que l'espectador estigui cuidat i es senti doncs, part d'aquest projecte. Sabem què li agrada, li preguntem les seves inquietuds, què li agrada més o què li agrada menys de la programació de la sala Trona. Intentem que la programació sigui cada vegada de més qualitat, que és el que crec que estem aconseguint. Clar, fa que això i aquesta proximitat al públic ho valori molt. No és una cosa impersonal, ni amb una certa distància, ni totalment, com es diu, institucional, no? Una cosa, és una cosa d'una família, no? Que estem allà treballant, que ens coneixem les cares de tots i, per tant, cada vegada que veniu a la Trona, ens trobeu allà, parlem, saludem, comentem, abans i després. Si us ha agradat, i si no, també, i no passa res, no? En aquest sentit, feu territori, perquè no només heu fidelitzat públic de Tarragona, ciutat, sinó que també de la demarcació de la província, no? Sou referència, també. Bueno, això són coses que a mi m'afalaguen molt que ens diguis, no? Que la gent ens digui. Jo no ho puc dir. Sí que és cert que sabem que venen molts programadors de la província de Tarragona a la sala Trona per programar els seus teatres, com per exemple passa amb... Sé que venen els de Valls, els de Reus fins i tot, de la Ràpita, els de Vilaseca... Venen molts teatres per veure la programació, no han d'anar fins a Barcelona i, per tant, podem dir que som uns articuladors dinamitzadors de la programació cultural i d'arts escèniques de Tarragona, no? Evidentment, estem intentant que les produccions de la Trona puguin girar per la província de Tarragona, perquè sabem que hi ha molts pobles i poblets amb teatres meravellosos, però que no tenen capacitat econòmica per poder programar teatre professional. Estem intentant que les produccions de la Trona, les petites però professionals, puguin girar per aquestes poblacions. Hem aconseguit ja anar creixent aquesta xarxa i aquest teixit de la província perquè realment puguem portar cultura professional a localitats molt petites. Aquesta programació cuidada, acuradament cuidada que teniu, no? Que aneu a buscar doncs, l'obra de més delicatessen, com dèiem abans, arriba a la seva màxima esplendor en el FIT, el Festival Internacional de Teatre Noves Dramatúrgies. Allò és com un regal, no? Com el tenim, el FIT, 10 anys, enguany? Bueno, doncs enguany és un any d'aniversari, 20 anys de la Trona, 10 anys del FIT, no? Com t'he dit abans, la Trona anava creixent, de cop i volta, Trona productora, i el 2011... ens inventem un festival internacional. Vam pensar com podem fer que el que fem dintre de la sala Trona arribi a més tarragonins. Doncs sortint d'aquell petit racó de la part alta, fent el mateix, però a tota la ciutat, involucrant moltes entitats i fent que vingui teatre contemporani d'arreu del món. Vam aconseguir això el primer any. Des del 2011 hem anat creixent a nivell de públic i de companyies de forma exponencial i ara estem en unes xifres rècord, no? I, com deies tu, farem 10 anys aquest any. Estem preparant un festival, evidentment, també d'aniversari, de 10 anys, i que esperem que sigui doncs, millor que el de l'any passat i que la gent ens recolzi com ho ha fet cada any. Ara parlarem de la celebració de l'aniversari, però, Joan, sembla que esteu en continu moviment, reinventant-vos, no sé si per gust, perquè la gent de teatre ja sou així, o per força. El FIT ha canviat de freqüència i ha canviat de dates. Vosaltres mateixos, la sala Trona ha canviat, potser el canvi més visible i que més afectat és el canvi de seu, no? De Missers Sitges a Armanyà.
Com ho porteu, això? Ja podem parlar d'una estabilització? No. No, vale. No, lamentablement no. És així de trist. Portem molts anys buscant un local perquè sabem que estem sempre en la incertesa de tenir un espai fixe, no? com a seu de la sala, però no tenim espai fixe. Evidentment, la seu antiga era municipal i ara també estem en un espai municipal. Se'ns acaba el conveni al març del 24. És a dir, farem 20 anys de la Trono, però al març del 24 s'acaba el conveni que tenim. Però esteu bé? Esteu bé al Metropol? Estem molt bé al Metropol, evidentment, però clar, estem molt bé al Metropol com estàvem la primera part d'aquest viatge al Metropol, que era dalt de la Caixa Escènica. Podíem recuperar aquest petit format, podíem recuperar aquesta essència de teatre de petit format, però que amb més qualitat i amb més garanties, no? Ara, en format Metropol, jo crec que, sincerament, no té sentit el que fem. Espero que no soni fort, ni desagradable, però és així. Nosaltres fem un teatre diferent del que fa el Teatre de Tarragona, el teatre municipal. Fem una alternativa a la programació municipal, no? Un teatre de proximitat, de petit format, de companyies a joves i emergents, de teatre de creació. En un teatre gran com el Metropol costa molt aquesta proximitat i que això arribi. Evidentment, per la part, sempre mirant la part positiva, tenim més aforament, podem aconseguir que vingui més gent. Per tant, com aquesta temporada nova de primavera, ens hem hagut de reinventar i redissenyar la programació. Per recuperar aquest petit format i aquesta proximitat, hem intentat que en aquest espai meravellós, que és el Metropol, poder fer produccions i espectacles en espais que no siguin la platea, per recuperar aquesta cosa del petit format. Bateria de preguntes ràpida, que estem arribant al final de l'entrevista. Joan, què li falta a Tarragona, Tarragona ciutat, Tarragona província, a nivell cultural? Des del vostre punt de vista, que sou programadors, que esteu picant pedra des de fa 20 anys. Li falta una aposta clara i un full de ruta, clar. Jo crec que Tarragona no l'ha tingut mai. És a dir, jo parlo de les arts escèniques, jo de cultura en general, com sempre dic, no en parlo. El que em toca a mi, d'arts escèniques, a Tarragona no hi ha hagut mai un pla cultural d'arts escèniques, clar. Què hauria de contenir aquest pla? Teniu clar? Que hauria de contenir, clar, ja puc fer una carta als Reis, evidentment. A mi m'agradaria que els polítics en fessin un, més igual com sigui, però que en fessin un. I que tingués molt clar que el teatre a Tarragona ciutat és bàsic i important. Hi ha companyies que porten molts anys treballant, com Zones d'Àlata, els Imaginautes, que porten una fotimeda de nens al Metropol, no? amb les funcions que fan. Nosaltres, Trona Villegas, Tornavís Teatre, moltes companyies que fan teatre a Tarragona. I el teatre a Tarragona, per mi, jo crec que no ha estat mai suficientment valorat. Parla'ns així ràpidament dels actes de celebració. Bueno, doncs clar, amb les possibilitats que tenim, que són doncs, molt reduïdes, perquè el pressupost que hi ha és el que hi ha, no ha augmentat encara que fem 20 anys, intentarem fer doncs, una festa d'aniversari quan arribi el bon temps, al pati del Metropol, intentarem apagar les espelmes, també farem un concert Dixie el dia 7 de maig, al pati del Metropol, després d'una funció matinal de les coses excepcionals dintre de la sala i a la tarda la producció pròpia tornaré a viure com si fos un llangardaix, també en un espai secret del Metropol. Per tant, estarem fent activitats contínues i generant noves propostes i noves motivacions pel públic per celebrar aquest 20è aniversari. Sortireu de la seu del Metropol, diguem, no? Escampareu, esquitxareu de teatre a la ciutat. Exacte, una mica. Tenint tant d'espai, intentarem utilitzar-lo perquè hi hagi altres, com et deia, motivacions i incentius pel públic. I escolta, si ens ho pots dir, a nivell d'equip de Sala Trono, com penseu celebrar-ho, si és que no ho heu fet ja? Va anar a sopar el dia 7? Bueno, no, perquè el dia 7 va ploure com... Va ploure imagina't, molt. Vols i barrals, va ser molt depriment. No, el que estem intentant és treballar perquè tota aquesta temporada surti com Déu mana i puguis sortir d'una forma festiva, lúdica i que la gent estigui superfeliç i contenta, que és el que ens interessa, fer feliç a la gent i que pel bon temps ho celebrarem com hem de fer. Un record, va, que tinguis d'aquests 20 anys en què tu vas començar doncs, allò donant suport des de Barcelona quan estaves professionalitzant, però em deies que ja el 2007 em comentaves que ja vas arribar, no?, plenament. D'aquests 20 anys, un record, una obra, una anècdota que recordis? Mira, sempre explico la mateixa perquè és com la que em va emocionar més. Jo quan venia aquí a treballar a l'oficina m'agafava el telèfon perquè abans, a l'antiga Trono, funcionava per reserves. Tu trucaves i reservaves l'entrada. Llavors, jo no agafava mai el telèfon perquè estava treballant i sabia que la trucada era per fer reserves. Va sonar tant que vaig acabar agafant-lo. I em diuen, hola, soc, poso un exemple, Maria Rovira, guarda'm dues entrades per aquest divendres. Vaig dir, ok, ja les tens. I abans de penjar em pregunta, i què teniu aquest divendres?
Clar, això em va emocionar moltíssim. Estava jo sol a l'oficina dient, això vol dir que aquesta persona ve a la sala Trono, fem el que fem. És a dir, hem generat una confiança amb aquesta senyora que em sembla meravellós. És com un objectiu complet sense haver-nos-ho plantejat, no? I crec que és la millor anècdota d'aquests 20 anys. Que tenim, doncs, aquest cap de setmana, Joan, ja que has tret el tema. Sí. Tenim un espectacle meravellós que es diu Fantàstic Funeral Festiu, del Roger Torns, una funció que ho ha petat molt fort a Barcelona, tant en tant, la temporada passada, amb una actriu de les grans, grans de Catalunya, Rosa Vila, que ha estat com una miqueta apartada dels escenaris aquests últims anys. L'hem recuperada amb un paper espectacular, una comèdia sobre la mort, que també es pot fer comèdia sobre la mort, que ningú, t'asseguro, que es pot perdre. Acabareu tots drets cantant i ballant. Rient, doncs, eh? Comèdia sobre la mort. Molt bé. Plans de futur, més enllà d'aquest cap de setmana, quins plans hi ha? Suposo que esteu en la programació 100%, pensant en el FIT, no?, que el tenim a començament de setembre, sí? I què més? No sé si treballant en alguna altra cosa. Nosaltres ara mateix estem treballant pel 2023, és a dir, estem treballant perquè la programació de primavera es dugui a terme amb les millors condicions, preparant el FIT, i també preparant la temporada de tardor del 23. Més enllà, no sé què farem a nivell de sala Trono. A nivell de produccions, sí que et puc dir que farem una producció al 24 molt xula i molt gran, amb un coproductor molt important, que encara no et puc dir quin, però en breu t'ho podré dir. Que xulo! Sí. Molt bé. Doncs amb aquestes bones perspectives, em falta una última pregunta. Quina és l'obra, o l'actriu, o el dramaturg que voleu portar a la Trono i que, bueno, que potser és l'espineta clavada de dir encara no ha vingut i volem que vingui, o que tenim en previsió, que us fa molta il·lusió que vingui. Mira, és que no en tenim cap. No en tenim cap. Hem aconseguit que vinguin a la Trono totes les companyies que volíem que vinguessin. Més tard o més d'hora hem aconseguit que vinguin. Per tant, estem com feliços. Companyies, com deia abans, no? Emergents, que, com la Calòrica, o la Barney, Egos Teatre, o companyies que ho han patat molt fort ara mateix i que són les companyies que fa 7 o 8 anys estaven començant i van passar per la sala Trono. Aquestes companyies, per mi, és el que em fa més feliç d'aquesta feina d'aquests 20 anys, no? Que ara mateix ja estan en teatres grans i triomfant a Catalunya, però van passar per la Trono quan encara eren desconegudes. Doncs com dèiem, amb aquestes bones perspectives que ara el 2023, any d'aniversari, i ja mirant una miqueta més enllà, jo m'he quedat amb això, eh? El 2024, superproducció pròpia amb un gran partner, sí? Exacte. Joan Negrí, moltíssimes felicitats a tot l'equip de la Trono que avui representes, de la sala Trono, per aquests 20 anys. Felicitats, Joan. Gràcies a vosaltres, com sempre. Avui hem fet aquesta entrevista i apropant-nos l'agenda del cap de setmana amb la sala Trono, amb el Joan Negrí, que estan d'aniversari. Molt d'enhorabona. Aneu al teatre i us acabareu de passar molt, molt bé. Ens retrobem dilluns amb el Notícies 12.